Bones aquí de Merco.cat. Aquest és el primer vídeo del canal. El canal és bàsicament gameplays en català. I bueno, jo abans tenia un canal en castellà que es deia Retrix Gamer Mania, que el trobareu aquí a la descripció. No us enrieu, sisplau, és bastant penós. Aquest tractaré de fer-lo molt més bé, ja que la meva parla és catalana, no és pas castellana, i vocalitzaré molt més bé, no em deixaré coses i tal, no sé, en castellà em liava. Aquí tinc la càmera a la mà i l'acabo d'encendre, segurament se sentir pel micròfon, no us preocupeu. Càmera Samsung, jo què sé. Bueno, aquí de fons teniu un gameplay de Ace of Spades, la versió de Steam, ja us el portaré, així ben comentat. Ara que teniu un gameplay ja gravat i comentat ara a la vegada, no estic jugant, no. I bueno, aquest canal pràcticament es basa en gameplays en català de jocs, ja siguin així una mica antics, jo que sé, de Nintendo 64, Play 1 i màxim Play 2, però en Play 2 no gaire, no van gaire bé. A l'ordinador, si aconsegueixo que la Play 2 funcioni bé, algun dia ja... Bueno, també us portaria jocs ja siguin així free to play online, com Team Fortress 2, Ace of Spades, Wario NC, tots aquests jocs els tinc aquí a l'Steam. Bueno, no sé per què dic free to play a l'Ace of Spades, l'Ace of Spades no és free to play, es té que pagar, però bueno. També us podria portar un que es diu Watchmen, si heu vist la pel·lícula ja sabeu de què tractarà. Bueno, també són uns còmics, o sigui que qui ho sàpiga ja li agradarà, o més segurs que sí. I bueno, m'he decidit a fer d'això en català perquè en castellà no em sortia bé, no m'acabava de sortir bé, no vocalitzava, no sé, no acabava de quedar bé. Ja en català, si fem proves, la veritat és que m'ha sortit me surt bastant més bé i tot. Bueno, també, ja no ho he dit, portaré Minecraft, espero que no ho hagi dit, portaré, ja que siguin mapes d'aventures, mods, reviews de mods, survival, també es podria portar, com es diu, és que ara no em surt, sèries de mods. I bueno, això és tot el que us portem al canal, més endavant ja s'han ocorrit més idees i tal. I bueno, espero que us hagi agradat aquest vídeo. Ara us deixo aquí amb el que sobra de gameplay un rato. No us deixaré aquí, tinc 8 minuts de gameplay, us en deixaré dos més perquè si no es farà molt llarg i ningú acabarà el vídeo. I bueno, doneu-li m'agrada si us ha agradat, subscriviu-vos i fins al pròxim vídeo.